Són les 12:33, comencem la segona part de l'Hora del Vermut, la secció esperada, que avui tothom... Luismi, temps a la carta. Bon dia, Luismi. Bon dia, semblo el president del Banc d'Espanya, tu. Mare meva, jo no sé si tenen més ganes que ens expliquis si passarà aquesta onada de calor, aquesta humitat, o que els expliquis el que volen saber. Home, suposo que una mica de tot, no? Perquè, primer, molta gent, faci o no faci vacances, desitja ja, després de tants dies de calor, que la cosa punxi una mica. Fins i tot m'estic trobant, cada any, lògicament, a l'estiu fa molta calor, però és difícil trobar-te el que està passant enguany. Quants dies portem ja, Luismi? Portem des de Sant Joan. Portem un mes consecutiu, que en el cas de Badalona no hem baixat de 23 graus, en cap moment del dia, de cap dels 30 dies que portem des de Sant Joan, o 29. El que et deia, una cosa que no m'he trobat mai, i és que fins i tot els que els agrada més la calor i la costa i la platja volen una mica de refrescada. La gent és, normalment, els humans són molt masoques, molt. I fa calor, però és que en volem més. I fa calor i anem a la platja a tornar-nos a les 4 de la tarda, quan totes les bèsties es fiquen sota un cau. Si no, mira qualsevol documental del 33 o de la 2, per exemple. Busca l'ombra. Es fiquen en un forat. Nosaltres fem al revés, però fins i tot aquesta gent o molts dels que ens posem allà a rostir-nos, demanem i demanen que hi hagi una refrescada. De moment, de refrescades se'n veuen poques, eh? Que plogui. Que plogui. Ai, si fes una ruixada d'aquelles bones. És que, de fet, a veure, fa molt de temps que fa falta que plogui. Perquè aquí al mes d'abril va ploure una mica, però és que el mes de maig va punxar, el mes de juny va punxar, el mes de juliol ha punxat. Que no plogui el juliol és bastant normal, perquè és un dels mesos més secs, però que no hagi plogut el juny ni el maig, home, arrosseguem molta sequera. Això, 1. 2, els boscos estan tan secs que el risc d'incendi és molt elevat. 3, les ciutats carreguen, els ànims carreguen. De nit no dormim si no tenim aire condicionat. I la gent està més nerviosa. Molt, molt. Que sí? Molt, perquè hi ha dues coses que fan que la gent estigui nerviosa. Des del punt de vista meteorològic. Des del punt de vista social hi ha milions de factors. Però un és que hi hagi vent de ponent. Està demostrat científicament que el vent de ponent altera la gent a l'àrea de Barcelona. L'altera fins al punt d'arribar a fenòmens violents per part de la gent. La fa molt irascible a qualsevol tonteria que pot passar desapercebuda si no hi ha vent de ponent. I un segon element és la humitat i la calor persistent, però sobretot de nit. Podem tenir 30 graus de dia o 35 amb humitat, però que de nit baixem a 20 i es pugui dormir, que no pas que ens quedem a 28 tot el dia i no dormim. No descansar, la veritat és que fa molta nosa i aquí acaba afectant molt. Doncs va, explica'ns una mica com tenim aquests dies. Tenim, doncs, molta xafogor, molta. I tindrem alguns ruixats. Tindrem alguns moments de ruixat. Bona notícia de cara als boscos. Mala notícia de cara a la gent, perquè és que no refrescaran. Ras i curt. Tindrem alguns ruixadets aquesta propera nit i demà al matí. Poca cosa. De fet, s'estan formant tempestes a l'Aragó i aniran viatjant a poc cap a Catalunya. Arribaran a Badalona en forma de ruixadets, no pas tempesta forta que netegi i s'emporti aquestes males olors que hi ha a les ciutats i el que us deia, aquests ànims carregats, no en tindrem de moment. Demà a la nit i dijous al matí tornarà a passar el mateix. Demà serà un dia bastant tranquil, però a la nit i a la matinada tornarà a ploure una mica, com dijous al matí. Poca cosa. Ho deixem aquí i dijous ja ens fas la previsió del cap de setmana? Sí, no aniré dia a dia, però a grans trets us puc dir que potser al cap de setmana sí que hi hagi ruixats més netejadors. Però estarem dijous, potser a la plaça de la Vila, per acabar-ho de perfilar. Oh, i tant que sí. Anem al temps de la carta, va. Començo a dir-te a la gent que ens ha escrit a veure on van, que m'han fet una enveja. Perfecte. Sort que m'heu fet un mínim guionet perquè em pugui mirar els mapes del temps d'aquelles zones. Home, clar. Perquè si no, clar, no... Home, jo li vaig enviar, dic, Luis, mira, ens han escrit aquestes persones. Podríem haver fet en plan molt modern, no? Que tu m'ho haguessis espatat aquí i jo amb un iPod o amb un iPad aquí, pum, mirant les previs al moment. Això no seria rigorós tampoc, perquè els mapes... No, els mapes s'han de mirar amb molta cura, s'han de mastegar, s'han de mirar les variables meteorològiques, perquè si la gent li dius una cosa que no s'acaba complint, clatellada al setembre. Els homes del temps ho teniu, això, eh? Els homes del temps som com els metges. Si de cada 100 pacients fem un bon diagnòstic al 99 no passa res, però el que t'equivoquis o el que potser no vegis tots els detalls, aquell et vindrà a donar la clatellada. Sempre. Va, Luismi, comencem. En Josep diu que se'n va la segona setmana d'agost a Toulouse. Què tal? Sí, a veure, de fet tenim algunes imatges que ens poden il·lustrar com pot ser el temps. A veure, queden molts dies per a aquesta previsió.
tot sigui dit, tot el que no sigui fins al dia 31 o 1, el que sigui després és més difícil de precisar, però hi ha tendències. Com pot ser Toulouse? De fet, aquí teniu una imatge. Mireu, aquestes imatges que us mostro molt de tant en tant són els meteogrames. Us heu de fixar, sobretot, en les línies de la dreta. O sigui, a baix de tot et diuen les precipitacions que cauran i les dates. Si us hi fixeu, quan més cap a la dreta de la vostra imatge, d'aquesta fotografia, més disperses estan les línies. Què és el que ens hem de quedar de tot plegat? Doncs que la tendència és que els últims dies, que coincideix, si us hi fixeu, en principis del mes d'agost, les línies pugen. Traduït al que se'n va a Toulouse. A la primera setmana del mes d'agost, la situació de Toulouse serà que els propers dies refrescarà, però a principis d'agost, temperatures cap amunt i menys ruixats. O sigui, pinta que no s'estarà gens malament allà, amb una calor bastant controlada. No estem parlant de les calors d'Almeria. Em diuen els companys que tenim una d'última hora. Una última hora? Sí, aquest cap de setmana, el Diego, que marxa a Lleida. Vale. Amb els mapes que hem mirat, el cap de setmana, si és Lleida capital, tempestes la tarda de dissabte i la tarda de diumenge, i amb mala bava. Les dues tardes, la de dissabte i la de diumenge, i també la de divendres. Això sí és Lleida capital. Compte perquè les tempestes de dissabte molt probablement seran com les que hi va haver dissabte passat, amb ventades molt fortes. I si és zona del Pirineu, et dic que les tempestes ja no arribaran a la tarda, sinó que ja al migdia estarà plovent. O sigui que a Lleida hi ha rebombori previst pel cap de setmana, sobretot a les tardes, amb unes temperatures molt més suportables. Avui Lleida té 37 graus, o en tindrà 37-38, al cap de setmana ens quedarem a 30-32. Respirable l'ambient. Clar, però a Lleida no tenen humitat. No tenen humitat. Avui sí que n'hem tingut, avui en tenen també. No és com a Badalona, perquè a Badalona ara tenim el 82% d'humitat al centre, amb 28 graus. Una xafogor infernal. A Lleida està al 40-50, que per ser Lleida és molt. Anem amb la Cristina, que se'n va la primera setmana d'agost a Suïssa. Perfecte, doncs aquí tenim a la Cristina també... Perfecte, ja m'agradaria a mi. No, perfecte, que hi hagi feina, que la gent demani coses. A més, em consta que n'hi ha més de peticions. També tenim una imatge que hem preparat de com pot ser la zona de Suïssa. Tenim aquesta imatge aquí preparada. Perdoneu que m'hagi de fixar una miqueta, que no us miri a la càmera, perquè tinc el monitor una miqueta desplaçat. També, mireu, aquesta és la tendència dels propers 15 dies. Us heu de fixar, o en aquest cas la Cristina s'ha de fixar, a la part dreta de la imatge, que és on estan els dies de principis d'agost. Passa el mateix que a Toulouse. Mireu, totes les línies, us heu de fixar sobretot a dalt, a la línia blanca. Deixeu de banda totes les línies que pugen i baixen. La línia blanca. Mireu com hi ha un moment que va baixant bastant i a principis del mes d'agost una altra vegada tiren cap amunt aquestes línies. Per tant, a grans trets, Suïssa tindrà moltes tempestes la setmana vinent, però a principis d'agost no. Menys tempestes i un ambient més suau, tant com que fins i tot farà calor alguns dies, especialment al voltant dels 7, 8, 9. Anem a Nova York, amb en Mateu, Qui pogués? El Mateu marxa a Nova York. No s'està de res, no s'està de res. No s'està de res. La segona setmana d'agost a Nova York. A veure. Allà caloreta, Ciència-ficció. Estem parlant que ja és ciència-ficció tants dies. Clar, però acabem el programa aquest dijous, ho hem de fer així. Però a nosaltres ens agrada com a mínim intentar saber què pot passar. Orientativament, què passarà a Nova York? Doncs mireu, aquests meteogrames es fan per tot el món, i serveixen per 15 dies. A grans trets, què és el que passa a Nova York? Si aquí a casa nostra, perquè ens entenguem, si a l'àrea d'Espanya, Portugal, França, Itàlia, oest d'Europa, pugen les temperatures, sol anar lligat a que a la costa est dels Estats Units, Filadèlfia, Nova York, Boston, a la costa est baixen les temperatures. O sigui, si aquí pugen, allà baixen. Per tant, és previsible que la segona i tercera setmana d'agost faci molta calor aquí una altra vegada. Allà baixaria les temperatures. Si us hi fixeu, les temperatures van fent com una pujada a finals del mes, ho veureu a baix posa les dates, van fent aquestes pujades i després tornen a baixar. Previsiblement, a Nova York tindrà més d'un dia de tempesta amb temperatures tirant a fresques. Molt bé. I Tailàndia, què tal? L'Òscar, no el nostre Òscar, un altre Òscar, que se'n va a Tailàndia del 9 al 25 d'agost, tu. Del 9 al 25. Estem parlant encara un període tan llarg que queda un mes. Si vols saber el temps del dia 21, 22, 23, queda més d'un mes. Més d'un mes és impossible saber quin temps farà Tailàndia i, sobretot, depèn d'on es mogui. I us he portat estadístiques del mes d'agost de Tailàndia. Molt bé. Les estadístiques, també t'he de dir, us he de dir,
estan per trencar-les moltes vegades. Jo penso que l'estadística és aquella ciència matemàtica que s'ha inventat per desorientar la realitat. Però és igual, tirem de dades reals, en aquest cas de pluges que es donen cada mes allà, i mireu, aquesta és una zona de Tailàndia, per exemple, al mes d'agost, mireu aquesta barra de color blau, és la pluja que cau de mitjana al mes d'agost de qualsevol any. Mireu, 250 litres per metre quadrat. Una altra zona de Tailàndia, no sé si tenim preparada la imatge, de Phuket, em sembla que és, una altra zona que és molt... Phuket aquí, que és una altra zona molt turística, mireu. Al mes d'agost, on posa aquí AUC, que seria en anglès, al mes d'agost mireu també. Si mireu la línia, 250 litres de mitjana. Traduït el que es trobarà el nostre amic, amic o amiga era? L'Òscar. Això, que no era el del nostre company. L'Òscar es trobarà molt probablement amb dies de pluja intensa i molt persistent, intercalats amb un sol molt cremador i, sobretot, amb una xafogor infinita. Riu-te'n de la que hi ha a Badalona. Si està en algun hotel, en algun habitacle que tingui aire condicionat, perfecte. En el moment que surti al carrer, serà com si li donessin un cop, i la pluja, serà curiós, notarà que la pluja que cau tèbia. Una pluja tèbia. És bastant típic de zones més subtropicals com és aquella zona. Jo recordo, per exemple, a Jamaica, tempestes que queia l'aigua molt tèbia. Era molt curiós estar a la piscina i notar l'aigua que queia més calenta, la que queia del cel, que la que tenies a la piscina. Curiós, sí. Setembre, què tal? La primera setmana de setembre, Croàcia, la Raquel, que se'ns en va. La Raquel a Croàcia, doncs, encara queda molt més enllà. Tinc aquí els mapes de fet. Estadística, també? Estadística, tirem d'estadística. Croàcia. Què ens diu Croàcia? Doncs mireu, al mes de setembre ja estem parlant, això ja no són precipitacions en total, sinó dies de pluja, que també ens interessa. Pot ser dia sencer o 10 minuts, ja és un dia de pluja. Mireu, al mes de setembre ja ens n'anem als 5-6 dies de precipitació. Què vol dir? Que si està una setmana, fàcilment d'aquesta setmana, 1 o 2 dies li caurà algun ruixat. A Croàcia plou molt, però plou molt, com us hi fixeu aquí, sobretot a l'hivern i a la tardor. Croàcia és un país fred, molt calorós a l'estiu i amb molta pluja. És el paradís del meteofriqui, al igual que Catalunya, que té de tot. Catalunya té de tot, des de tempestes de sorra fins a tornados. Luismi, hem d'anar a Eivissa la segona setmana de setembre. Antoni, que se'n va a Eivissa. Però clar, també ens n'anem a això, la segona de setembre. Gairebé que ja les previsions les podríem fer a principis del setembre, a veure com va tot plegat i fem més previsions. De moment ens hem de quedar amb 24 no, que avui som a dia 21 de juliol. Setembre, queden 2 mesos. Ben bé queden 2 mesos, no es pot saber el temps que farà a Eivissa i, sobretot, si vols saber si plourà a Eivissa o a Santa Eulària o al Sant Antoni de Portmany, impossible, el doble. Mirem d'estadística. Què ens diu l'estadística? Doncs que al mes de setembre, aquí ho podeu veure, la S de sota, el mes de setembre és dels mesos que més plou a Eivissa. Però és pluja en forma de tempesta, no solen ser temporals de pluja. A Eivissa, ruixats. Molt probablement, més d'un dia d'aquella setmana els hi plourà. Luismi, li contestarem per mail a Antoni, ai, en Miquel, que en Miquel ens havia dit que marxava a Palamós la segona quinzena d'agost. Ara, quan sortim, li contestes. Si vols, li dic molt de pressa. Segona quinzena d'agost. Pinta d'una altra vegada calor i a Palamós poques tempestes. Temps com els que estem tenint. Doncs, Luismi, gràcies, bonica samarreta, per cert. Ens veiem dijous des de la plaça de la Vila. Molt bé, amb aquesta samarreta refrescant, fins dijous. Que vagi bé.